El Pot Petit ha visitat Igualada per aplaudir les escoles que aposten per un menjador escolar saludable i de proximitat. Les escoles Ateneu i Ramon Castelltort han rebut la visita d'en Sidarta, la veu principal del grup de música de l'Empordà. Amb emoció, els alumnes de la llar d'infants de l'Ateneu han pogut cantar al pati cançons com la de les aventures del Lleó Vergonyós i han pogut fer preguntes al cantant. Seguidament, Sidarta ha pogut entrar al menjador per tastar el menú del dia. I és que el projecte Bossa d'Aquí de l'empresa Grup Taelus acosta a infants i adolescents al consum d'aliments de manera responsable a les escoles, tot apropant músics catalans als espais de lleure dels centres escolars del país. El projecte en si és molt maco i venim a provar el menjar, a veure que realment reben aquest premi, aquest certificat, conforme es menja molt bé en aquesta escola, de proximitat i de qualitat. I després xerrar amb els nens i nenes que es queden al menjador, fer alguna cançó, preguntes que ens realitzen. A l'escola Ateneu, el cantant del Pot Petit ha fet entrega del diploma del projecte Bossa d'Aquí a la directora del centre, acompanyada de l'alcalde Marc Castells i de la regidora d'Ensenyament, Patrícia Illa. I és que l'Ateneu compta amb un menjador escolar compromès amb els productes quilòmetre zero, però no té cuina, sinó que aquesta aposta arriba a través d'un càtering. Adaptant-nos a les recomanacions del departament i doncs, podem anar innovant una mica el menú cada temporada i tenint en compte doncs, tots els productes que tenim a l'abast. En la seva visita a la noia al Pot Petit també ha passat per l'escola Ramon Castelltort. En aquest centre, de fet, ja fa uns mesos hi va anar la cantant Sara Roy un migdia en el marc del mateix projecte. Allà, aquest cop, Sidarta ha fet entrega d'un certificat de reconeixement atorgat per Aigua de Rigat que posa en valor la col·laboració del centre amb la protecció del medi ambient a través de la reducció de plàstics alhora que garanteix aigua de màxima qualitat en el centre escolar. Ha d'ensenyar les urpes per estar...